Soc en Pere Folch, soc professor de l'Escola d'Art de Reus, professor de pintura, de maquetes, em dedico també a la pintura. Aquí molt a prop tenim l'antiga Escola d'Art i clar, els vincles amb la Boca de la Mina és que l'adreça ja era la Boca de la Mina, vull dir que sempre hem estat molt propers, no? Quan teníem una estoneta o havíem de fer algun treball fora, ens era molt fàcil i poder vindre aquí a la mina des de veure les escorces dels arbres, les textures, etc, etc. Un altre vincle que tinc amb la Boca de la Mina, que és una mica especial, el que fem, que és avui en dia la meva dona i jo, doncs normalment les tardes de dissabte, de diumenge, quan començava el bon temps, solíem vindre cap aquí a la Boca de la Mina, ella amb un llibre sota el braç i jo amb la llibreta de punts. Considero que és un espai, un petit oasis dins de la ciutat de Reus i per molta gent molt desconegut. I penso que amb aquestes obres acabarà sent un lloc molt especial. Jo crec que val la pena i que la ciutat de Reus hi guanyarà molt amb això.